I sense més dilacions, us deixem amb el senyor pregoner d'aquest any, que amb molta il·lusió, l'Andreu Garcia, i res més, jo marxo. Andreu, un fort aplaudiment. Sí? Val. Em sembla, bon dia a tothom, em sembla que és la primera vegada que un pregoner balla i fa el pregó. Ah, però aquí estic. Senyor regidor, autoritats, amics de la Federació d'Entitats Clot Camp de l'Arba, veïns del barri, amics tots. En iniciar aquest pregó em pregunto per què he estat jo l'encarregat de fer-lo. És un plaer per mi que em fa ben partícip de la festa major i agraeixo a la federació que em fes la proposta que vaig posar en dubte abans d'acceptar-lo. Pregunto jo, per què amb tanta gent interessant i tantes persones importants que tenim al barri m'heu encarregat a mi aquest pregó? En tot cas, reitero el meu agraïment i m'he de sentir orgullós de fer-lo. Recordo les persones que he escoltat al llarg dels anys en aquesta mateixa plaça fent de pregoners i els que conec que ho podrien fer i penso que jo no sóc pas el mereixedor del mateix. Per altra banda, i a favor meu, puc dir-vos que sóc nascut i he residit els meus 77 anys al barri i això pot ser que justifiqui la proposta. He viscut les entitats, les festes, les persones, els mals rotllos de la postguerra, jo sempre aquí, al barri, a Sant Martí. És lògic que estimi el barri i els seus continguts. He pensat que podia ser perillós fer aquest pregó per la integritat de les persones que hi heu assistit. Us podria explicar vivències meves dins del barri durant 10 hores i 2 dies seguits. I em faria curt. No patiu, no serà aquest el cas. Intentaré ser breu, no us espanteu. Posaré èmfasi al començar en els meus primers records d'infància relacionats amb el barri. Jo anava al Col·legi Catalunya de la Sèquia Comtal amb la meva cartera al coll, tal com van ara la jovent actual. Sembla ahir. I anava cap a l'escola i recordo el moviment dels carretons plens d'imatges, atenció, que baixaven pel carrer Rogent avall, direcció plaça Canonge Rodó. Em recorda que feien el trasllat dels estris de la parròquia de Sant Martí, que provisionalment era, on ha estat fins fa poc, l'Hospital del Nen Déu, al carrer Mallorca 2 de Maig. Allà hi havia la parròquia de Sant Martí. I ara tornava al lloc on hi havia hagut la inicial, també posada en un espai provisional mentre calia edificar-la perquè durant la Guerra Civil va ser cremada. Vaig col·laborar molt en l'edificació d'aquesta parròquia, o almenys amb la gestió com a activista per buscar teules, rajoles, etc. Alternava aquesta acció ballant a l'esbar, jugant a bàsquet, estudiant, treballant, etc. Al cap de molts anys tot això va canviar i el meu activisme, parlo ja recentment, va ser lluitar per evitar que el bisbat ens fes fora com a centre parroquial d'aquells locals. De moment, tot això està en el seu lloc, sembla que estem una miqueta més tranquils tots plegats i, evidentment, 70 anys de cultura no són fàcils i no permeten fer una injustícia. El meu pensament ha variat. Ara, amb l'edat, canviem moltíssim. Diuen que els joves són descreguts i els avis creuen més. A mi m'ha passat al revés. Llavors, jo he deixat una miqueta les activitats realment dintre de la parròquia i m'he dedicat més a les institucions del barri, concretament de l'Esbar. Al barri, fent memòria, recordo que hi teníem molts problemes. Teníem la via del tren, que la joventut no ho recorda, i els que m'esteu escoltant i teniu la meva edat no us he d'explicar res de nou. La Meridiana ens dividia
però no del tot, perquè saltàvem la barrera, saltàvem els trens que hi havia per poder anar a l'escola. Era una via meridiana que una vegada soterrat el tren va servir als firaires per fer les atraccions, posar-les en un espai de més de mig quilòmetre. Els autos de xoc, els cavallitos, els taxis, els cotxes de bombers, la nòria, els voladors, les parades, les escopetes de balits, etc. Hi havia parades per un tubo, totes en línia recta, perquè allà a la Meridiana no hi havia res. Havíem fet el metro, havíem fet el tren i només quedava asfalt. Em recordo molt que com a infants la nostra festa major era la fira, el que ens frapava més. Qui no recorda del de regalo, la muñeca xochona, etc. Això jo me'n recordo i això ha durat molts anys. També recordo que la gent anava al Foment Martinenc, al teatre. Quin teatre teníem, amics? No tot és millor ni tot és pitjor. Quin teatre teníem al Foment? La gent i la joventut i les senyoretes hi anaven a lluir els seus vestits llargs. Es feia l'elecció de Miss Sant Martí i les seves dames d'honor. I recordo les polèmiques que hi van haver pels endolls de candidates afins a ser manejadora de ser Miss d'una cosa o Miss d'una altra. En aquella època també hi havia petites corrupteles que es feien en paral·lel a les que patim actualment per coses més importants. Actualment s'hi assembla una miqueta, però evidentment és molt més gros. Els que podíem estrenàvem abrics perquè feia molt de fred. Quin canvi, amics! Els que anàvem amb pantaló curt ens fotíem el pantaló de golf i les senyores es feien abrics i els vestits que comentàvem. A la bellesa se'ls hi feia un gran homenatge i em recordo també que en el Foment era molt emotiu aquell record de veure com jo ja ballava amb l'esbar i veia aquells avis embaladits veient les actes que els hi feien per homenatjar-los. Era la tercera edat, era la meva. A les desfilades calia vigilar perquè el tramvia anava de dalt a baix del carrer Rogent fins al pas Nivell. Les vies eren molestes. Aleshores també em recordo que els tramvies passaven pel carrer del Clot i després els autobusos, el carrer del Clot de punta a punta. L'embalat que es feia a Meridiana, Aragó, va durar poc temps. Va ser per això la millor mostra de cantants i orquestres que en aquella època es podien veure. Costava molts diners i érem en plena postguerra. Jo ho comparo amb els temps que sent jo a la Junta de la Federació. El que succeïa és que no teníem pràcticament espais, fèiem el ball a la nau i en algunes ocasions em recordo que l'havíem fet al carrer Corunya, a terra, però evidentment sense pràcticament entarimats ni llums. Havíem passat d'una foscor a unes ganes de treballar malgrat la foscor i la foscor dels temps. Fora de la festa major, en mesos de més bonança, recordo els carrers guarnits. Estem parlant de l'any 50. Jo em recordo com, imitant a Gràcia, aquí al Clot teníem el carrer Ruiz de Padró, Besòs, Núria, Xifré, Independència. Això jo hi havia anat a jugar, hi havia anat a fer carreres a sacs, cocanyes, etc., perquè no podia anar a ballar a la nit. Això sí, eren petites orquestes i un veïnat pobre, però sobretot molt alegre. Estem parlant dels anys 50. Jo m'anava fent gran i participava de moltes activitats, com diu el meu currículum. M'agradava molt el cinema i al costat de casa hi tenia el Condal, que tots en recordeu, alguns, que era el Windsor Cacauet. Jo em recordo haver fet una cua que durava tota la volta a la Manzana a fi efecte de poder anar a veure les aventures del Capitán Maravillas, Fu Manchu i Rin-Tin-Tin. Estem parlant de fa molts anys, però era el que cridava l'atenció en el barri. Teníem també en el barri, com opció de lleure, el Cinema Meridiana, el Martinense, l'Empòrium, el Versalles i darrerament també el Ducal. El Ducal, que durant molts anys va ser el local del Centre Cultural Canonge Rodó, on hi feien actuacions l'esbar i s'hi feien els pastorets. Al cap d'uns anys, veureu quina ironia, aquest local es va convertir en cinema porno i al cap d'uns anys va tancar. Aquests han estat els meus records dels cinemes, que era la competència a la feina de l'oci que fèiem les entitats.
Vull acabar aquesta parrafada, pregó, dieu el que vulgueu, la meva participació, amb uns mots d'un gran poeta dels anys 40 que vàrem tenir aquí al barri i va glosar molt les nostres activitats. Aquest petit poema amb el qual acabaré el voldria dedicar d'una manera especial als membres que fan cultura i també cultura sobretot popular. Penseu que aquí al barri tenim la Moixiganga de Barcelona, els Castellers, els Falcons, tenim el Bestiar, tenim els Gegants, tenim l'imatgeria, tenim els Diables, tenim el Foc, el Toc, tenim els esbars d'ensaires, tenim una gran riquesa. Però això, amics, no ho hem de deixar passar, sinó que encara ho hem d'enriquir. En Josep Petit, l'any 48, va escriure uns versets dedicats a l'esbar Sant Martí que repeteixo, us faig extensiu a tots i sobretot a les entitats de cultura del barri. Un llenguatge del Josep Petit que potser sonarà una miqueta a ranci, però que a mi sempre m'ha entusiasmat. I estem parlant, amics, de l'any 1948, quan ens el va escriure, jo us el transmeto i és molt breu, però escolteu-lo, amics. Diu, i Sant Martí des del cel, amb el que li va quedar de la capa, embolicar la llum d'un formós estel que es trobava molt a l'aire. La va llançar cap aquí i en obrir-se va sortir tota una colla d'ensaire. De la capa, les pobilles se n'han fet riques faldilles que quan volten s'acampanen amb estil senzill i franc i a tot el clot agermanen fins a la Torre del Fang. Ja al moment de començar se sent els cors bategar, la cobla és molt agradosa i mentre es van fent els punts, cobla, batecs i cors junts s'han fet una sola cosa. La terra, quan van dansant, els peus els hi van besant i els peus es senten joiosos perquè es veuen corresposos amb els petons que els hi fan. I així, amb idil·li creixent, tota la llum refugent d'aquest estel s'ha fet mostra per ensenyar a tot el món amb aquest esbar com són les coses de casa nostra. El diumenge que ve, tots al carrer, perquè amb la llibertat d'expressió, molt millor festa major. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Andreu. Vine cap aquí que tenim un petit present per tu. Un fort aplaudiment, Andreu, moltes gràcies.